Del temps del Covid, al nostre voltant, s'ha vist un augment de les malalties psíquiques de les persones, de la salut mental. El temps de confinament ens ha obligat a tancar-nos, a deixar el nostre ritme quotidià de vida, i això ha portat a que surtin en fora la feblesa de les persones, de la psicologia, de la societat, de la nostra cultura. Avui parlarem d'un tema que va en relació amb tot això. Ho hem titulat A la recerca de la felicitat. Anem a veure, fem com un recorregut, un camí de recerca de la felicitat, i en aquest camí farem una introducció a veure què és la felicitat, a què es refereix, de què estem parlant, si és una cosa possible, si és real. Després farem una recerca de la saviesa de la història, el que al llarg de la història s'ha anat parlant sobre aquest tema. Després parlarem de les enquestes sobre la felicitat, o sigui, què és el que diu la gent avui sobre la felicitat, on posen la felicitat, si són feliços, si no són feliços, la gent, qui són més feliços, qui menys. Buscarem una mena de lleis universals sobre la felicitat de tot el que hem trobat d'aquesta visió de la històrica, de la filosofia, de les regions, de tot, i del que diu la gent, a veure si podem trobar unes lleis que ens puguin ajudar a trobar la felicitat i al final unes conclusions. Tot això ho teniu en el guió del tema que s'ha repartit, estan els temes generals i aquí els anirem desenvolupant pas a pas. Primer farem com una sessió d'exposició de tot això que us he dit aquí, després farem a continuació un temps de descans i en una segona part farem una reflexió, un diàleg entre tots sobre aquests temes, sobre aquestes coses que han anat sortint i el que pugueu també aportar cadascú sobre aquesta realitat. Per tant, comencem el nostre camí de recerca de la felicitat. I comencem amb una introducció. Podem dir que sobre aquest tema trobareu moltíssims llibres. És un llibre que està força de moda en l'ambient, en la cultura, en les publicacions. Trobareu molts llibres. Hi ha llibres que es parlen des d'una vessant psicològica, uns altres llibres des de l'espiritualitat, des de les religions, altres des de simplement de la sanitat mental. En fi, hi ha diverses. Jo faré servir dos llibres, que són el primer, que és de la Margarita Álvarez, que aquesta va ser una CEO de la multinacional Coca-Cola i que precisament es va dedicar a aprofundir aquest tema perquè era un tema que a la companyia Coca-Cola també li interessava. Ja sabeu, és la xispa de la vida, oi? Llavors, clar, això de la felicitat se diu molt a les seves campanyes publicitàries. Però aquest llibre és bastant interessant, és força interessant. És una reflexió al llarg de tota la seva vida en relació amb aquest tema. I després hi ha un altre llibre, el que teniu a la dreta, Una bona vida, de Robert Baldinger i Mark Schutz. Això és, com diu a sota la portada del llibre, el més gran estudi mundial per respondre a les preguntes més importants, a la pregunta més important de totes. Què ens fa feliços? Durant 80 anys, la Universitat de Harvard ha anat fent un estudi sobre la felicitat i va agafar els pares, després s'ha agafat els fills, després s'ha agafat els nens, els parents, els amics, i ha fet un estudi molt interessant, potser un dels estudis més interessants sobre la psicologia humana. I, bueno, aniran sortint també les conclusions d'aquest estudi, perquè es va posant en relació el que la gent demanava i cercava al llarg de la seva vida, quan eren joves, on posaven els seus anhels i les seves il·lusions de felicitat, i després, al final de la seva vida, quan les persones ja a la seva vellesa, a veure què és el que diuen, què és el que parlen, què és el que expliquen, on han trobat la felicitat. Doncs són dos llibres interessants, amb perspectives diferents. El segon és molt més, té una base acadèmica i científica molt important, però tots dos són molt interessants. La Universitat de Harvard va començar els seus estudis l'any 1938, imagineu-vos, hi havia altres investigadors que estaven treballant aquests temes. Ara és aquest Robert Baldinger, l'últim, està al càrrec d'anar desenvolupant els elements actuals d'aquesta investigació i amb aquest llibre surten com una mena
de conclusions fins al moment actual de tot el que han anat trobant i descobrint en aquesta investigació sobre la vida, sobre el benestar de les persones i sobre la felicitat de les persones. Continuem endavant, per tant, anem a la introducció. Anem a veure de què estem parlant quan parlem de la felicitat. Ja deia Aristòtil que la felicitat és l'objectiu prioritari de l'ésser humà. Per tant, és allò que tothom voldria trobar, el que tothom desitja. Per altra banda, Sèneca, en l'obra seva de Vita Beata, diu: tots els homes volen viure feliçment, aspirem a ser feliços i per això intentem descobrir què és la felicitat. Tanmateix, cada persona posseix una resposta, una definició de felicitat diferent. Per tant, podem trobar respostes, solucions molt diferents, molt diverses i a vegades, a voltes, contradictòries. El diccionari de la Real Acadèmia Espanyola defineix la felicitat com un estat d'ànim de la persona que se sent plenament satisfeta per gaudir del que desitja o per gaudir d'una cosa bona. Per això, certament, és una definició molt genèrica que es pot aplicar a moltes coses. Podem dir que en l'actualitat es tracta d'una cosa molt buscada, però al mateix temps molt deformada i manipulada, perquè entorn d'una felicitat superficial hi ha molt de negoci i consumisme. Hi ha una gran quantitat de llibres que volen explotar aquesta necessitat que les persones tenim de cercar la felicitat i que volen aprofitar-ho això per fer negoci, per fer llibres, per fer publicacions, per fer pel·lícules, per fer moltes coses, precisament per utilitzar aquest desig de felicitat que hom té, que tothom té. Intentarem descobrir si la felicitat existeix, no fos cas que no existeixi. I en cas afirmatiu anirem a reflexionar sobre en què consisteix, on i com es pot trobar. És evident que és un tema complex. Per això començarem per el que la història ens ha dit. Començarem per la filosofia. Evidentment, anem a fer aquí, en una xerrada com aquesta, unes pinzellades molt bàsiques, molt senzilles. Es podria dir moltes més coses de cada tema, de cada un d'aquests temes que parlarem aquí, es podria fer tota una conferència. Però anem a donar les línies i després posar-les en relació i veure si podem trobar com una saviesa comuna de la humanitat que ens ajudi a tots. Anem a cercar, per tant, en primer lloc, la saviesa de la història. Què és el que ens diu la història al llarg dels segles sobre aquesta preocupació humana bàsica, fonamental? Primer mirarem la filosofia grega, després mirarem les religions orientals, després farem una mirada a les religions monoteistes, després cercarem si a la modernitat, o sigui, si en el món modern la filosofia, la cultura occidental actual fa alguna aportació sobre aquest tema i, per últim, farem una mirada a la neurociència, que és la ciència actual, la qual descobreix com el cor i el fonament de la personalitat humana esdevé a partir del cervell, de les seves, dimensions biològiques, neurofisiològiques i tota aquesta connexió que està centrada en el cervell humà com a seu de la personalitat de l'home. Comencem, per tant, per la filosofia grega. A la filosofia grega hi ha molts autors, els més fonamentals que han influït més en la nostra cultura són Sòcrates, Plató, Aristòtil, evidentment. Aquí afegim un altre personatge que és important, que és interessant perquè aporta elements molt significatius també en aquesta temàtica, que és Epicur. Sòcrates ve a dir que la felicitat s'aconsegueix mitjançant la cerca de la virtut i la saviesa. Va assumir el lema de l'oracle de Delfos, coneix-te a tu mateix, recollint la importància de l'autoreflexió i el coneixement interior. És curiós perquè Sòcrates és un personatge del qual no tenim cap llibre escrit seu. Tot el que sabem de Sòcrates ho sabem dels seus deixebles. Per exemple, Plató i Aristòtil van ser deixebles de Sòcrates. Però és un personatge que recull un sentit de la filosofia que després influeix en tots. O sigui, aquesta base de Sòcrates podem dir que amb diversos matisos la mantenen els altres filòsofs posteriors, no? O sigui, és
la virtut, la saviesa. Per aquest camí es troba la felicitat. Plató afegeix que la felicitat va vinculada a la contemplació de les idees eternes i perfectes. També importa l'harmonia i la justícia social per aconseguir una felicitat individual i col·lectiva. Plató és un personatge que ha influït moltíssim a la nostra cultura. A favor, uns a favor i altres en contra. Plató és el que ens parla dels grans valors que hi ha a la nostra cultura, no? Que podem dir que en el temps actual en la cultura occidental molts d'aquests valors han entrat en crisi. Les idees eternes i perfectes, els grans valors humans, aquests valors pels quals el mateix Plató va veure com el seu mestre Sòcrates era capaç de morir, era capaç d'anar a la mort perquè volia defensar aquells valors fonamentals de fidelitat, de veritat, de justícia que ell pensava. Bé, doncs això queda també en Plató com a referència fonamental, no? Les idees eternes. Aristòtil és un altre deixeble de Sòcrates, però té una dimensió i una reflexió molt diferent. Ell va més a la pràctica, I ell parla de l'eudaimonia, o plenitud de l'ésser com a fi última de l'ésser humà. O sigui, dins nostre hi ha uns recursos, hi ha una personalitat. Això ho hem de desenvolupar i ho hem de portar cap a la seva plenitud, en les virtuts, tal com deia Sòcrates. L'home feliç viu bé i obra bé. O sigui, la seva vida i les seves obres, Aristòtil és una persona molt pràctica, les seves obres estan en consonància amb el seu ésser interior. La felicitat consisteix a tenir una vida feliç i una conducta recta, lligada a les bones relacions socials. Aquests tres grans filòsofs de l'antiguitat grega han influït moltíssim a la nostra societat, a la cultura occidental, i podríem dir que han tingut una influència no tan forta, però també força clara en tota la història de la humanitat. Després tenim a Epicur. Epicur, enfront de l'eudaimonia, que identifica la felicitat amb una autorrealització en un camí de creixement espiritual, que és el que diuen els tres anteriors, Epicur representa l'hedonisme, més centrat en els plaers terrenals i evitant els excessos. Podem dir que la nostra societat actual és hedonista, però jo no crec que sigui molt fidel a Epicur. O sigui, avui agafem les paraules i cadascú les fa servir una mica com vol, com pot i com sap. Però Epicur no és el defensor del plaer com a màxim i com a element central, sinó que està en el context d'una vida equilibrada. O sigui, Epicur és més saber gaudir de les coses que Déu ens dona, que la vida ens dona, que les circumstàncies ens donen i que ens donin una satisfacció per estar contents. O sigui, no és una societat que cerca en primer lloc i per sobre de tot l'hedonisme, el plaer per sobre de totes les coses. No és això, és una cosa diferent. Parlem ara de les religions orientals i només parlarem de dues religions orientals, l'hinduisme i el budisme, que són les religions fonamentals. L'hinduisme és una religió molt variada, que té moltes dimensions diverses. Com una línia general podem dir que en la filosofia hinduista la felicitat va vinculada al Dharma, que és el deure moral i ètic, dins de la llei còsmica universal. La realització espiritual, que ells l'anomenen moksha, és la culminació final de superar el cicle de naixement i mort, samsara, aconseguint la veritable felicitat mitjançant l'alliberament del sofriment. Això és el pensament bàsic dels hinduistes. Cal tenir en compte que ara els europeus cada vegada són menys. Els hinduistes, els hindús a l'Índia cada vegada són més. A la Xina són molts, però estan baixant la seva població. O sigui, el país de més gran població del món avui és la Índia i que està en creixement, està en un creixement bastant fort, cosa que a Xina, per exemple, no passa. Hi ha altres països que tenen molt de creixement. A Àfrica hi ha molts països que tenen un gran creixement, però no és el cas d'Europa. Per tant, tot el que parlem d'Europa és una filosofia, és una cultura que ha tingut molt de poder al món, però que cada vegada va tenint menys. I al mateix temps es va contemplant
com aquestes altres cultures que a vegades es poden sembrar una mica, no sé, una mica folclòriques, cada vegada tenen més pes a la humanitat perquè tenen més persones que segueixen aquestes línies. En aquest marc de l'hinduisme, en l'hinduisme hi ha molts déus, hi ha un politeisme, hi ha un déu de la guerra, hi ha un déu d'això, hi ha un déu d'allò. En contra una mica d'això, però en aquest mateix context, o sigui, aquest context de la història com un etern retorn, no? Que la vida sempre és una roda que va girant, que va girant, que va girant, i sempre, després de girar, tornem al mateix punt. Passen els anys, els segles, els mil·lennis i tornem al mateix punt. Llavors la reencarnació en el qual... Doncs en aquest context neix el budisme. El budisme, hi ha budistes que són religiosos, però hi ha altres que no. El budisme és considerat com una filosofia que serveix per la religió, però també serveix per una vida recta, sense religió. La felicitat per al budisme es relaciona amb la superació del sofriment i la cerca de la il·luminació. Si estem en una roda que va girant, l'important és alliberar-nos d'aquesta roda, que és una roda de sofriment, i trobar el nirvana, que seria la superació del dolor i el passar a un altre estat en el qual ja no t'afecta res. El Buda va ensenyar que la felicitat duradora s'aconsegueix a través del camí òctuple. O sigui, hi ha 8 coses per trobar la felicitat. I mireu quines són. La rectitud en la comprensió, o sigui, entendre bé les coses. El pensament, aprendre a pensar, fer servir el pensament d'una manera recta. La paraula, parlar de manera correcta. L'acció, actuar de manera correcta. Cal veure que és correcte, no? Però el mode de vida, la manera com vius, la manera com treballes, com es relaciones amb els altres, l'esforç, l'atenció plena, imagineu-vos, per ser feliç, parlen de l'atenció plena, o sigui, està concentrat o no, depèn d'això la teva plenitud de vida, la teva felicitat. I la concentració, viure concentrat. La nostra societat avui és la societat de la distracció. Tenim plataformes per veure totes les sèries, totes les coses, totes les pel·lícules, tenim totes les cadenes de televisió i sembla que un element fonamental de la nostra societat és tenir la gent distreta perquè no pateixi, perquè estigui contenta. El budisme diu el contrari. O sigui, l'important no és la distracció, sinó la concentració. El budisme ens diu que la felicitat és un estat mental que podem millorar i inclou també una dimensió ètica. O sigui, el budisme s'està centrant en les qualitats i capacitats humanes, ja heu sentit, pensar, parlar, actuar, i tot això fer-ho bé, correctament, segons la naturalesa humana, perquè puguem trobar l'equilibri, la pau. I al final, el nirvana és sortir de la roda del sofriment, de la història dels sofriments de la humanitat, per poder-nos alliberar. Bé, després de les religions orientals, entrem en un altre món, el món de les religions monoteistes. Tenim el judaïsme, el cristianisme i l'islam. Les religions monoteistes, com el seu nom diu, són les religions que centren el missatge en un Déu únic. El judaïsme ens diu que la felicitat s'aconsegueix mitjançant la connexió amb Déu, l'observança dels seus manaments, els 10 manaments, la pràctica de la justícia. S'hi associa amb la realització personal i la contribució positiva a la comunitat. Tot això és el marc també de les altres dues religions. El judaïsme és primer, el cristianisme és fill el cristianisme és fill del judaïsme i l'islam, jo diria que més que fill, el judaïsme és germà. El cristianisme diu que la felicitat prové de la relació amb Déu, la fe en Jesucrist, que és el fill de Déu que s'ha encarnat, i la cerca de la voluntat divina mitjançant Jesucrist. El centre del cristianisme, evidentment, és Crist. Encara que reivindica el mateix Déu Pare del judaïsme, diguem que treu unes característiques, uns elements molt diferencials. De la felicitat, pels cristians es deriva l'alegria en la vida dels creients, la pau interior, la gratitud i l'amor a Déu i als altres.
Les benaurances són les actituds i virtuts que van unides a la felicitat cristiana. Les benaurances són definicions de la felicitat, però són definicions que són paradoxals, perquè benaurats els pobres de l'esperit, home, els pobres no sembla que siguin molt, no? Benaurats els perseguits, quina cosa, no? Els perseguits. Benaurats els nets de cor, o sigui, és una transformació del missatge i de la reflexió humana i de la valoració humana de la felicitat per traslladar-la a un altre context, a una altra realitat, a una realitat misteriosa. Urs von Balthasar deia que després de la vinguda del cristianisme, el cristianisme suposa un sotrac per la humanitat, perquè dir que el Déu dels jueus, que era un Déu llunyà, que estava amagat, que era impenetrable, s'havia fet home, això és escandalós per la religió jueva. Llavors l'islam el que fa és tornar-nos a un Déu llunyà, que és pare, que promou uns... O sigui, l'islam s'assembla més al judaisme que al cristianisme. El cristianisme trenca aquesta llunyania de Déu envers l'home, però ho trenca d'una manera que és escandalosa, perquè mira que en fer-se Déu home, que acabi sacrificat com un malfactor a la creu, això és un gran escàndol. Això és una cosa sorprenent, que en cert sentit podem dir que rebutja, la reflexió humana rebutja això. Com pot ser, si Déu es fa home, que és el creador de tot, com és que acabi tan malament? No pot ser, això no pot ser. La sabidoria humana ens diu el contrari. Bé, doncs aquest és l'escàndol del cristianisme, del qual l'islam es torna enrere. I en l'islam la felicitat va vinculada a la submissió i obediència a la voluntat d'Allah. Es busca a través de la pràctica de la fe, l'adoració, la justícia i la benevolència cap als altres. La connexió amb Allah i la realització de bones obres van unides i són el resultat de seguir els preceptes de l'islam. Per tant, tenim les tres religions monoteistes. Si aneu comparant les coses que van sortint, trobareu que moltes de les coses que diuen els filòsofs antics i moltes de les coses que surten a la religió tenen coincidència. Hi ha una harmonia bastant gran. O sigui, a la filosofia antiga grega ja es parlava d'aquest camí interior que s'ha de fer amb les virtuts. El cristianisme també, en cert sentit. L'islam i el judaisme fins i tot també parlen d'això. Hi ha una cosa que és comuna a les religions, sí que podem dir que és comuna a totes les grans filosofies antigues, que és la regla d'or. La regla d'or és que no facis al teu germà allò que no facis que et facin a tu mateix. O, al contrari, en positiu, fes al teu pròxim allò que tu facis que et facin a tu. Bé, doncs això és comú en totes les grans cultures, els grans filòsofs i a les religions monoteistes i fins i tot a les religions orientals. O sigui, hi ha aquesta connexió de la relació amb la divinitat, amb l'aprofundiment amb el camí interior i amb la relació amb els altres. Totes aquestes coses han d'anar connectades. Per tant, passem ara al quart punt. Hem vist la filosofia grega, les religions orientals, les religions monoteistes. Què aporta la modernitat occidental? Podem dir que la modernitat occidental aporta una focalització, o sigui, una concentració antropocèntrica. Així com les religions i fins i tot els filòsofs antics parlaven de la divinitat com un element fonamental i central, o sigui, el teocentrisme és propi de les cultures antigues i de les religions. En canvi, el que és propi de la modernitat occidental és l'antropocentrisme, o sigui, és centrar la cultura, centrar-ho tot en l'home. I això, evidentment, ha de tenir conseqüències. En la modernitat hi ha nous pensadors, però també hi ha un desenvolupament de la tecnologia. Comença la indústria, l'expansió urbana, van augmentant les ciutats, comencen, aquí diu, les amenaces ambientals, hi ha la divisió de les classes, hi ha la gent rica, hi ha la gent mitjanament rica, hi ha la gent pobra, els proletaris, els obrers, etc.
Cal dir que en tota aquesta època hi ha molta gent, o sigui, molts d'aquests filòsofs tenen una mentalitat, per exemple, jueva, són jueus, o cristians. Molts científics són cristians. I es continuen repetint moltes idees de les tradicions anteriors, amb les seves dues línies fonamentals. Per una banda, aconseguir una harmonia amb el cosmos i, per altra banda, avançar en el creixement personal. Què podem dir que ve de nou amb aquesta modernitat i aquesta manera de pensar occidental antropocèntrica? Doncs surten dues coses diferents. La felicitat és un deure i la felicitat és un dret fonamental. Això és molt propi de la filosofia occidental, com que anem a lucubrar, anem pensant coses i anem trobant coses interessants, oi? Però després que connectar-les, les nostres idees poden ser molt boniques, però després portar-les a la realitat és molt problemàtic, molt difícil. I aquest és el drama d'Occident i és el drama actual. O sigui, la felicitat és un deure, no? És el que diu Kant, no? Clar, és que estem obligats a ser feliços, hem de fer el que hem de fer. No depèn, la felicitat no depèn del destí, sinó d'un mateix i del seu comportament a la vida, del seu acompliment. Cal segnedir-nes i posar les condicions. O sigui, si fem el que hem de fer, serem feliços. Això era Kant. Kant i els seus amics alemanys són els padres de l'idealisme, no? Amb les idees anem a l'idealisme, a un futur imaginat amb el qual amb les nostres idees s'aconseguirà el bé i tal. Evidentment, idees cal tenir-les, però després cal confrontar-les amb la realitat. Per altra banda, l'altra aportació és que la felicitat no només és un deure, sinó que és un dret fonamental. La felicitat és una aspiració legítima i un dret de l'ésser humà, que pot ser amenaçat per moltes circumstàncies. Ha de ser accessibles per a tots i cal lluitar amb els seus enemics. Per tant, si hi ha una classe opressora que en qualsevol lloc ens estigui atacant, hem de lluitar contra ella per defensar el nostre dret a la felicitat. Clar, aquestes idees estan molt bé, són boniques, però després xoquen amb la realitat. Quan estem molt atents als nostres drets, però ens oblidem una mica dels nostres deures, què passa? Que els nostres drets xoquen amb els drets dels nostres germans. Què està passant ara a Palestina? Està passant això. Els drets dels jueus que van rebre de Déu una terra que els va donar des d'Abraham i Moisès i tots els altres, van rebre, que els pot treure, que ja després de la Segona Guerra Mundial, Europa va voler, com d'una manera paternal i paternalista, va voler solucionar el drama històric dels jueus que s'havien quedat sense terra i es va voler donar una terra. Però què va passar? Que en aquella terra que els va donar estava vivint altra gent. Doncs els drets dels jueus, que són històrics i que tenen, diguem, una fonamentació divina, xoquen amb els drets humans d'altres persones que estan vivint allà, que també tenen dret a viure. Tu els pots treure d'allà perquè és la teva terra, com va fer David amb els filisteus. Sí, però ara podem continuar així, traient els filisteus. I dona la casualitat que els bons sempre som nosaltres i els dolents sempre són els altres. Però clar, també els altres tenen els seus drets. Per tant, això sempre porta a confrontació, sempre porta a conflictes. És un tema delicat, és un tema molt complicat. Bé, en aquesta problemàtica encara no ens hem sortit. Continua el món, continua la ciència, continuem descobrint coses, però els problemes humans encara els anem trobant en el mateix punt que els vam deixar fa 2.000 anys, o fa 1.000, o fa 500, o fa 50, que va ser quan es va, o fa no sé quants, una mica més de 50, que es va constituir l'estat d'Israel a Palestina. Veiem totes aquestes temàtiques que estan impedint la felicitat de les persones, el benestar de les persones, perquè xoquen els drets que tenim uns i els drets que tenen els altres. I no sabem trobar l'harmonia i el diàleg entre aquestes coses. Continuem amb un altre aspecte, l'últim, la neurociència. Què és el que ens diu la neurociència? És una ciència que s'està desenvolupant molt en el segle XX i en el segle XXI. El segle XXI és una ciència extraordinàriament interessant que està trobant moltes coses. Què ens diu aquest estudi de la persona mitjançant el funcionament de la ment i el sistema nerviós com a coordinador central de tot l'humà, de tot l'organisme biològic i fisiològic humà? Què ens va dient la neurociència sobre aquest tema de la felicitat? Bé, la neurociència se centra molt en el tema de la plasticitat cerebral, que vol dir
que l'ésser humà pot modelar la seva ment, el seu pensament, la seva manera de conèixer i de relacionar-se amb el món i amb els altres. Que el nostre coneixement de la realitat i de nosaltres mateixos condicionen la nostra personalitat i la nostra felicitat. Mathieu Ricard, que surt aquí a la cita aquesta, que se l'ha anomenat l'home més feliç del món, això és un títol periodístic. Aquest, la Universitat de Wisconsin el va escanejar el seu cervell en els moments en els quals estava en meditació. És francès, però és un monjo budista. Està vivint com a monjo budista i el van escanejar el cervell. I van trobar que quan anaven escanejant el seu cervell, trobaven que mentre feia la meditació, amb aquelles mena de ventoses que posen, que van calculant el funcionament de les diverses zones del cervell. I van trobar que quan estava en l'estat més profund de meditació s'encenien en el cervell les mateixes regions que s'encenien quan una persona està contenta. O sigui, que el fet de meditar encenia a la seva ment les regions on es segrega dopamina, que és la hormona de la felicitat. Quan un està content, segrega dopamina. Hi ha altres hormones també relacionades amb el benestar, amb la felicitat, amb l'alegria, amb la joia. Doncs van trobar que aquest home tenia la capacitat d'ell mateix, simplement pel fet de posar-se a meditar, de generar en la seva ment, de revifar i desvetllar aquelles regions del cervell que porten a sentir-se bé, en pau, content, sentir-se feliç. I per això els periodistes el van anomenar que era l'home més feliç del món. I què és el que ens diu aquesta investigació? Que una ment concentrada i una vida compassiva i altruista és el que fa que la persona es trobi bé. O sigui, una ment concentrada, està concentrat. O sigui, a vegades es parla molt de la multitarea, no? Sí, i les dones, no? Els homes són més incapaços d'això, però les dones que sabeu fer 4 coses a la vegada. I això semblava la gran cosa. Però ara diuen que s'ha de vigilar amb això. Que és millor estar concentrat i fer el que fas ben fet. I que quan acabes el que has fet estaràs més content que no pas per haver fet 4 coses a la vegada totes malament. Per dir, però és com els faríem els homes en general, no? Moltes coses a la vegada i malament. No, però és que fins i tot encara que les facis bé no et trobaràs tan content. En la neurociència s'ha arribat a parlar de la neurofelicitat. Hi ha una demostració científica de moltes afirmacions de la saviesa antiga sobre la felicitat, tant de la filosofia grega com de les tradicions espirituals. La importància de la meditació i de l'oració, el que hem parlat d'aquest monjo budista. El que el budisme deia en el seu pensament sobre la felicitat, la ciència actual ho està comprovant, ho està demostrant, és veritat. O sigui, és important el pensament, l'atenció, la concentració, per tu viure en un benestar, no viure en una angoixa. O sigui, aquesta neurociència també fonamenta la dimensió espiritual humana està demostrada actualment científicament i la conducta ètica i moral, ara qualsevol abans deia, ajuda els altres i això et fa bé a tu. Això està ja demostrat científicament. La neurociència demostra que quan tu fas una cosa, segregues dopamina, estàs més content, estàs més... La tendència que tots tenim en la ment d'anar donant voltes al pensament i anar a tenir com una mena de pensament negatiu que va, bloquejant les nostres iniciatives o que va torpedejant la nostra activitat o la nostra percepció de nosaltres mateixos. Tot això es pot treballar i es pot modelar gràcies a la meditació i a les accions, al que tu fas, a una acció segons un criteri moral. Importància fonamental de l'amor i l'amistat dels vincles socials per afavorir el benestar. Bé, tot això ja està demostrat científicament. Potser algú dirà, no calia demostrar-ho. Sí, però ja està demostrat. Encara que no calgués, la neurociència ja ho diu. La neurociència també ha trobat alguns conceptes que ens ajuden a comprendre millor el benestar i la felicitat humana. I aquí aquest psicòleg de nom impronunciable, Mihaly Csikszentmihalyi, va desenvolupar el concepte de flux, flow. Això del flow és una cosa molt coneguda. L'altre dia estava escoltant el rap, aquests que canten i que van improvisant i tal, i el que fan és flow, flow és fluir en el llenguatge, en la seva paraula, això és flow també.
És l'experiència en la qual ens mantenim molt motivats, absorts en el que anem fent, fins a tal punt que perdem la noció del temps. Felicitat seria el resultat d'aquest estat de flux. Quan estem fluint, no? Quan estem concentrats en una cosa i se'ns ha passat el dia, i el que em va passar un dia, que em vaig oblidar de dinar fins i tot. Estava tan concentrat, llavors, això és flux, és fluir, és anar fluint, és anar... Bé, doncs això també, la neurociència diu que són mecanismes que estan en relació amb la concentració i amb el benestar i la felicitat personal. Ja ho deia Ortega i Gasset, la felicitat consisteix a trobar alguna cosa que ens satisfaci plenament. I en aquest sentit també hi ha una altra aportació, que avui es parla molt de la psicologia positiva. I un dels grans psicòlegs que van en aquesta línia és Martin Seligman, que defensa que la nostra felicitat augmenta quan eludim les emocions negatives i ens concentrem en les positives, buscant-les i desenvolupant-les. A veure, tot això està demostrat científicament. O sigui, qui diu que no, menteix. Ara, també és veritat que amb això ara s'estan fent deformacions. La psicologia positiva està demostrada científicament, però no ha d'interpretar-se ingènuament o màgicament per eludir els problemes de la vida que han d'afrontar-se. Cal evitar la seva comercialització superficial, amb autoajuda i tal. Ara hi ha llibres, hi ha vídeos i documentals en internet que vosaltres trobareu. Penseu en una cosa, concentreu-vos i això es realitzarà. Bueno, es realitzarà o no. O sigui, voler-se aprofitar de la ingenuïtat de la gent, això tampoc està bé. És evident que si tu penses una cosa, tu seràs més sensible i seràs més col·laborador perquè aquesta cosa vingui a la teva vida. Això és evident, això és el que diu la neurociència. Però màgia no, Màgia no, Pensar molt allà que em tocarà la loteria i seré ric, i llavors seràs ric de manera segura i absoluta, no? Com a vegades alguns vídeos d'internet diuen, això són tonteries. O sigui, cal vigilar. El fonament d'això hi és, però no ens ho hem de prendre d'una manera ingènua i massa crèdula. Bé, amb això ja hem acabat el recorregut per la saviesa de la història, que ha arribat fins als temps actuals. Ara anem a buscar què és el que diu la gent. Qui són més feliços? Els homes o les dones? Els grans o els petits? Qui són més feliços? Els caribeños que ballen un reggaetón o els noruegos que tenen un clima tan fred i que no poden sortir de casa? O els finlandesos o els islandesos que tenen una nit que dura diversos mesos? Bé, això, el resultat del que trobem en aquestes enquestes és bastant relatiu, perquè clar, perquè això depèn molt de com ho enfoquis, de què demanis, de què preguntis. O sigui, és molt difícil comparar el que es parla de la felicitat a Espanya, del que es parla de la felicitat a Sud-amèrica, del que es parla als Estats Units, del que es parla a la Xina, perquè hi ha cultures, hi ha realitats molt diverses. I a vegades amb una mateixa paraula ells entenen una cosa i tu una altra. O sigui que això... Bé, jo amb això he seguit les enquestes de la CEO de Coca-Cola, Margarita García, sobre la felicitat. I ella fa com una distinció. El primer a l'estat espanyol, Espanya. Qui són més feliços? I després fa una mirada al món. A Espanya, qui són més feliços? Bé, homes o dones? Bé, el resultat que diu Margarita García és que homes i dones tenen proporcions semblants de felicitat. O sigui, tu mires el número global i homes i dones hi ha una proporció semblant d'homes feliços i homes infeliços. Però que mentre els homes segueixen més la mitjana, les dones tenen més variacions. Què passa? Que les dones hi ha més dones molt feliços i dones molt poc feliços. I que els homes són més del comú, no? Són més medianos, no? Seguim més la línia general, no? Això és el que troba Margarita García. Potser vosaltres trobeu altres enquestes i troben altres. Però bueno, això és el que diu ella. Qui són més feliços, els grans o els petits? L'edat influeix. La felicitat va pujant fins als 20 anys. Bé, aquí no parla dels nens. Jo crec que els nens poden ser molt feliços o poden ser poc feliços. Segons l'ambient, els nens són molt fruit de l'ambient que han rebut. Però després, la gent, quan comença a créixer, la felicitat va pujant fins als 20 anys.
després va baixant entre els 40 i els 50 i després torna a remuntar. La franja d'edat amb més felicitat va dels 26 al 35, quan som joves, quan tenim il·lusions, quan tenim perspectives de futur, quan acabem d'experimentar les efusions hormonals de la nostra relació amb els altres i tantes coses que ens ajuden a viure amb un entusiasme que ve en part també de la joventut i de la biologia. O sigui, la franja més feliç és del 26 al 35. Després la segueix dels 18 al 25. O sigui, en tota la joventut hi ha el marge més gran de felicitat. Dels 36 al 55 descendeix d'una manera significativa i després torna a pujar. Després venen les crisis. La crisi dels 40, la crisi dels 50. Què passa en aquestes crisis? Que un fa com una mica de valoració de la seva vida, fa una mirada sobre la seva vida. Llavors, veu que moltes il·lusions que tenia a la seva joventut no les ha realitzat. Llavors, això suposa una caiguda de la seva percepció de felicitat personal. Però després, a partir del 55, torna a pujar, perquè un ja es torna a trobar en el seu context, fa una síntesi del que ha fet, del que ha viscut, assumeix la seva realitat i va endavant. Bé, això són les línies generals. Qui és més feliç? Les persones casades o les solteres? És una pregunta interessant. En parella, la gent és més feliç que si viu sola. El 64% de les persones soles es declaren no felices. La parella ajuda, però depèn de la qualitat de la relació, valorant-s'hi molt l'admiració, el suport, el compromís, el respecte i la passió. També són importants l'humor i la diversió compartida. O sigui, és millor viure acompanyat. Però aquesta relació ha de ser bona, perquè si no és bona, si és una relació tòxica, encara et pot fer més infeliç, encara et pots sentir més desgraciat. O sigui, les línies generals són que en relació amb la dimensió social de l'home és més interessant viure acompanyat. Després, l'oci i la cultura són importants i també el descans. O sigui, arriba un moment en el qual, quan ets jove, el descans no valores gaire, però després sí, bé anar descansat, no? Això és el que deia la meva mare. Cuerpo descansado, dinero vale. O sigui, si tu vius també amb un equilibri de vida, això també ajuda i contribueix al teu benestar. Físic, psíquic, espiritual, tot, no? Anem al món. A veure, quins són els països més feliços del món? Colòmbia? Sí, aquí diuen que Colòmbia. Els països caribenyos, els països, bueno, en els estudis, el que diuen els estudis, que tampoc no et pots fiar tot del que diuen els estudis, però bueno, depèn de les dades que es valoren en l'enquesta. Diverses enquestes mundials sobre felicitat posen Escandinàvia, o sigui, Suècia, Noruega i Dinamarca en els primers llocs de felicitat. Què passa? Quan s'inclouen valors, perquè clar, per valorar la felicitat, què has de valorar? Has de fer diverses preguntes. Quan s'inclouen valors de cobertura social, índex econòmic i corrupció, els països avançats apareixen millor. O sigui, en aquells països en els quals hi ha una cobertura social, en els quals si et poses malalt et porten a l'hospital i et paguen les despeses i tal, clar, la gent està més tranquil·la. Això també contribueix a una mena de felicitat. Encara que després potser no siguin tan expressius com nosaltres, no? Però després que també estan més tranquils, més contents al recer i al foc de la xemeneia de casa seva, quan hi ha altres també que vivim molt alegres però potser al carrer, oi? En canvi, quan s'enfoca l'anàlisi en l'individu i la seva satisfacció personal, els països llatins se situen millor. O sigui, quan et pregunto, tu què tal, ets feliç? Sí, jo soy feliç. O sigui, se situen millor quan un valora la seva realitat personal. Però quan mires coses objectives, com per exemple, si tens seguretat social, si estàs tranquil de cara al futur, si tens alguna preocupació pels teus fills, doncs ja es valoren el que tenen altres països més del nord d'Europa. Hi ha un cas especial que estudia aquesta noia, la Margarita Álvarez, que és el cas de Bhutan. Bhutan és un país petit de l'Àsia, que té 1 milió d'habitants i que la majoria són budistes i que van dir durant un temps, i segons també aquest llibre de la Margarita, que durant un temps es va considerar que era el país més feliç del món. Què passa? En aquell país els seus governants van prendre la responsabilitat, van prendre la missió
de fer que la seva gent visqués contenta i estigués feliç. Clar, això normalment els governs no ho consideren, això. Llavors, per a ells, no mesuren la felicitat del país en l'economia, no miraven el PIB, que és el Producte Interior Brut, que és la producció del país, la producció econòmica del país, sinó que miraven el FIB, Felicitat Interior Bruta. Llavors tenien un ministre, que era el ministre d'això, de la felicitat del país, que era en aquell país d'un milionet d'habitants, que era un país no relativament gran ni relativament ric, ni que tenia grans recursos, era molt agrícola, era gent molt senzilla, budistes, no? Es mesura el PIB i el PIB no es fixa sols en el desenvolupament econòmic, sinó en la qualitat de vida i la felicitat de la població, o sigui, la salut, l'educació, la participació comunitària, l'equilibri ecològic, i en tots aquests valors que es consideraven i tenien un ministre, així com aquí tenim uns ministres per unes coses, allà tenien un ministre per la felicitat de la gent. I s'ocupava d'aquestes dimensions que estiguessin bé en el país. Cal afegir també aquí una cosa que no diu la Margarita Álvarez, però que jo l'he sabut per una altra banda. És que en els últims anys, arrel de la proliferació dels mòbils per tot arreu, també per rotant, ha disminuït el seu FIB, o sigui, la seva felicitat interior bruta. Què passa? Que quan la gent comença a mirar el mòbil i comença a comparar-se amb com viuen altres persones i el que fan altres i el que es viu per allà i els problemes de per aquí i per allà, ja no hi ha un nivell tan gran de felicitat. O sigui, ja no sé si actualment podem considerar que Bhutan sigui el país més feliç del món, perquè ja també han proliferat molt els mòbils. I això té també la seva influència individual i social. Bé, després de tot això, anem a buscar lleis universals. Es poden trobar unes lleis universals? La felicitat, anem a buscar i trobarem 5. Es podien haver trobat 6, es podien haver trobat 4. Bueno, jo he trobat 5 per explicar una mica com una síntesi de tot el que hem dit aquí. La felicitat és subjectiva i cultural. És un concepte que no és universal, depèn de les cultures i dels individus. Per uns la felicitat serà ballar molt i per als xinos i els orientals serà treballar i fer bé la seva feina. Clar, són mentalitats molt diferents, no t'hi pots ficar en això. Però és que a més, dintre de cada família podem parlar d'una base comuna de l'ésser humà, però hi ha moltes diferències. O sigui, la felicitat depèn de la genètica. O sigui, jo, per exemple, potser els meus pares, els meus avis tenien una herència genètica de caire pessimista. Per exemple, de psicologia pessimista. Això influeix en la meva personalitat. Això influeix en la meva percepció de mi mateix. Després, la cultura general, les circumstàncies, les creences personals. Si a tu t'estan dient el tort i el dret que si no et portes bé et condemnaràs i estaràs tota l'eternitat. Home, això és un pes dintre de la consciència. No te fa viure gaire content. En canvi, si et diuen més que et salvaràs, que et pots salvar, que pots fer bé als altres, llavors tindràs un altre esperit, una altra il·lusió. En fi, les creences que tenim influeixen molt en nosaltres. La saviesa popular parla de 3 coses: salut, diners i amor. El més important és l'amor. Alguna part de raó té aquesta saviesa popular. Però més important que totes aquestes coses pràctiques, l'important és la percepció que tenim i com les vivim, aquestes coses. Les circumstàncies, les experiències de la vida, les emocions que ens susciten, no podem triar-les. A nosaltres ens passen coses. Però el que sí que podem triar és com vivim aquestes coses, com entenem, com interpretem, com agafem aquestes coses, les elaborem en nosaltres i què fem amb això. La felicitat és un estat de la ment i no una condició de les circumstàncies, ho diu John Locke. També és el que deia Buda. O sigui, són elements. La felicitat és subjectiva i cultural. La felicitat depèn de nosaltres, la segona llei. La plasticitat del cervell, que ja hem parlat. El cervell es pot entrenar. Podem canviar la nostra manera de pensar, de sentir i d'actuar. Sonia Lyubomirsky, de la Universitat de Califòrnia, diu que la felicitat depèn el 50% de la genètica, que és molt, el 10% de les circumstàncies i el 40% de la nostra actitud i de les nostres accions. Bueno, és que aquest 40% és molt, és gairebé la meitat de la nostra felicitat. No depèn de les circumstàncies. Jo puc tenir les circumstàncies molt diverses, complicades, i les societats infantils i egocèntriques com la nostra, resulta que el problema sempre són els altres i són sempre les circumstàncies que no ens deixen ser feliços.
Les investigacions diuen que no. Depèn de nosaltres molt. Després, la memòria és selectiva. La manera de pensar, de recordar les emocions, els traumes de l'inconscient. O sigui, podem ensenyar i portar el nostre cervell a recordar les coses positives i a sanar les coses negatives, les circumstàncies i ferides que podem tenir. Després cal desenvolupar l'esperança en el futur. Podem induir el cervell a somiar, podem ser pessimistes, no de mena, però en canvi podem ensenyar-nos a nosaltres mateixos a ser més somiadors, a confiar, a tenir esperança, a lluitar, a esforçar-nos, tenir un optimisme actiu, conscient, responsable. Els pensaments negatius, aquestes coses que van rumiant, que ens sabotegen, baixa autoestima, crítica destructiva, victimisme, culpabilitat, comparació amb els altres. Hem de trencar el cercle viciós amb un pensament positiu, amb un realisme compassiu. És fonamental la relació que tenim amb nosaltres mateixos. Una autoestima positiva i saludable facilita un acompliment millor en la vida i una relació millor amb els altres. La tercera llei, que va en continuïtat amb l'anterior. Abans hem dit que la felicitat depèn de nosaltres. Ara diem que la felicitat necessita el cultiu personal, també hem anat parlant. Cal aprendre a gestionar les emocions. Cal superar l'analfabetisme emocional. En contra del que pensàvem, som molt poc racionals. Hi ha una gran influència de l'inconscient a la nostra vida. Hi ha moltes coses que les fem i pensem, sí, és que ho he fet per això, per això. No. Per què ho has fet? Per què ho has fet? Per què ho has fet? Perquè així trobaràs que en el fons t'estàs deixant moure per motivacions inconscients que no te n'adones. I això és molt important saber-ho. Cal cultivar-se per superar això. Les emocions tenen un paper fonamental en la memòria i en l'aprenentatge. La Universitat de Glasgow parla de 4 emocions bàsiques. Joia, tristesa, por, ira. Són les 4 emocions bàsiques. En canvi, amb això cadascú diu el que vol. La Universitat de Califòrnia parla de 27 emocions interrelacionades entre elles. O sigui, és una cosa molt complexa, no? Les emocions és el que nosaltres tenim qualsevol experiència de la vida i ens acompanya una emoció que pot ser conscient o inconscient, però que és molt important, que cal conèixer-la. Perquè si no la coneixem ens pot dominar i ens pot manipular i podem ser esclaus d'ella. Cal gestionar-les bé. La intel·ligència emocional és fonamental per l'èxit en la vida. Una persona pot ser molt intel·ligent i no fer res a la vida perquè no sap controlar els seus sentiments. Cal agafar hàbits saludables. Som unitat de cos i de ment i d'esperit que s'influeixen mútuament. Cal educar el cos. Cal fer exercici físic, dieta equilibrada, salut mental, una ment assossegada, descans. Totes aquestes coses fan un pack, van unides i són interrelacionades. Quan caminem pensem millor. Això ho diu la neurociència. Que tindrà que veure? Doncs influeix. Quan ens alimentem bé, pensem millor. I què té a veure si em menjo una bona xuleta? Doncs que el greix també va al cervell, saps? Doncs tot influeix. Cal tenir en compte tota aquesta realitat global. Quarta llei fonamental. La felicitat personal és social i comunitària. L'amor és una dimensió fonamental de la felicitat. Bé, aquesta quarta llei és la dimensió social de l'ésser humà i és el centre de l'estudi de Harvard d'aquell llibre que s'ho he parlat al començament. La reflexió i la conclusió fonamental de tot aquest estudi de gairebé 80 anys és que el fonamental per la felicitat dels homes són els vincles afectius amb les persones. Això és el que ens fa més feliços. Tu pots patir més o menys, tu pots tenir més diners o menys, però si no tens un vincle afectiu que t'ompli amb algú, seràs un desgraciat, encara que siguis l'home més ric del món. La nostra espècie és fràgil, però ha superat totes les altres per la col·laboració social, gràcies a la cultura de grups que comparteixen informació i es reparteixen rols comunitaris. Fins i tot l'espècie humana va tenir diverses variants. En canvi, la que ha anat endavant i és l'única que ha quedat és l'Homo sapiens. L'Homo sapiens, quina és la seva característica? Els estudis antropològics ens estan dient que és la col·laboració, que és treballar en equip, que és repartir-se els rols.
Després l'efecte Pygmalion és una altra cosa que està estudiada. Tu agafes 50 estudiants, qualsevol, sense cap tria, i 50 estudiants sense cap... I amb uns les dius, escolta, ho feu molt bé, vinga, anem endavant, això que heu fet està molt bé. Aquest dibuixet que és molt maco. Aquests tindran un desenvolupament molt superior que un altre grup que els diguis, escolta, això ho feu malament, o que no els feu cas, o que deixeu les feines allà i no els preocupeu, o que arriba al final del temps d'escola i ningú els va buscar. Aquestes persones que estan desateses, que no tenen valoració, que els seus professors no expressen unes expectatives envers elles, no creixeran. I potser són tan intel·ligents, tan guapos, o més que els altres. No té res a veure. L'home depèn molt de les expectatives dels altres, depenent molt dels altres. La gratitud no és tan sol la major de les virtuts, diu Ciceró, sinó que està emparentada amb totes les altres. O sigui, l'home de bé és agraït, agraeix a les persones, no per educació, sinó perquè valora tot el que rep de tothom. I això ja ho demostra ja la neurociència. L'agraïment té beneficis emocionals i físics, genera benestar i optimisme. Però el psicòleg Robert Emmons és una disciplina que elimina els biaixos negatius del nostre cervell. O sigui, aquestes maneres de pensar equívoques i errònies que a vegades tenim, si som agraïts, agafem una actitud positiva que ens treu aquests biaixos, aquestes, visions negatives, deformadores de la realitat. La generositat ens fa ser més feliços. Està comprovat en totes les cultures. És una estratègia adaptativa de l'evolució. Anem endavant. L'últim, la felicitat no és un absolut. Perquè, clar, hem fet un tema així tan bonic que ara hem de també trencar una mica paradoxalment aquesta realitat, no? Perquè, clar, i llavors ara parlem d'aquest tema i com li expliquem aquest tema a les famílies de Palestina que estan perdent ara fills, o una mare que ha perdut un fill malalt, o un home que acaba de perdre la seva dona. De quina felicitat l'estem parlant? Bé, l'important no és la felicitat. L'important és el propòsit i la meta en la vida, que siguin significatius i valuosos. El benestar i la felicitat són una cosa a què tothom aspira, però a vegades, en certes etapes, no és possible. No és un absolut, sinó un ideal al qual aspirem, però sense el qual podem avançar. El fonamental és tenir un propòsit vital, que sapiguem on volem anar i que fem els passos per anar cap aquí. Les persones que tenen un propòsit de vida, un motiu fonamental, poden acceptar qualsevol realitat i superar les contrarietats. El que distingeix els humans dels animals no és la recerca de la felicitat, sinó la recerca del sentit de la vida. Per tant, aquelles persones també en situacions diverses potser no poden gaudir, experimentar la felicitat, però potser sí que poden treballar perquè altres visquin l'experimentin, i això és un propòsit i una finalitat de la pròpia vida. Per tant, són les 5 lleis universals que hem anat trobant. La felicitat és subjectiva i cultural, la felicitat depèn de nosaltres, la felicitat necessita el cultiu personal, la felicitat personal és social i comunitària, l'amor és una dimensió fonamental de la felicitat no és un absolut. L'important és el propòsit i la meta en la vida que siguin significatius i valuosos. Per acabar, les conclusions. Hi ha com dues visions de la felicitat. Hi ha un que pensa que la felicitat és un estat definitiu on pots arribar. El paradís aquí a la Terra. Probablement aquesta felicitat no existeixi. Amb aquesta concepció. Hi ha una segona concepció que es considera la felicitat com una manera de viure, d'acceptar la realitat en el positiu i el negatiu, centrar-se en les coses bones de la vida i treballar-hi. Aquesta felicitat és possible i desitjable, però és sempre un regal, un do, per a aquelles persones que fan el que han de fer en consciència i viuen la vida d'una manera sana en tots els sentits, corporal, espiritual, social. La vida ofereix moments diversos i contradictoris. Afrontar-los i conduir-los a aquests moments i conduir-nos a nosaltres mateixos cap a una millor versió és la manera de buscar la felicitat. Per als danesos, la recepta de la felicitat és hygge. No sé si ho dic bé, en danès, com que jo no sé danès. El hygge dels danesos consisteix en gaudir de la vida en plans senzills i bona companyia, sense oblidar el sentit de l'humor. Bueno,
Ara farem, com per acabar, com una mena de llibre d'autoajuda. Llavors farem 5 coses, 5 actituds per construir la felicitat. Ja amb això acabem. Quines són les 5 coses que necessitem per construir la felicitat? Ho hem posat 5, podríem ser 6, podríem ser 7, podríem ser 8. Bé, ho hem posat 5 perquè és les que em cabien a la diapositiva. Viu, gaudeix, estima, confia, treballa. Viu, no temis la vida, viu-la. Pren decisions, investiga, arrisca, descobreix, qüestiona't les coses. No perdis la sorpresa i la curiositat. Accepta la realitat, assumeix els errors i aprèn d'ells. Els fracassos et fan madurar. No tinguis por. Viu. Segon, gaudeix. Gaudeix del que fas. Aprèn a gaudir del que has de fer per obligació. Valora els plaers i alegries de la vida i agraeix-los. Riu i relativitza les coses. Com veieu, aquest gaudeix no significa busca només les coses amb les que te les passes bé. No va per aquí la cosa. És gaudeix de la vida, del que t'ha tocat, del que has de fer, del que si has de treballar, si has de fer una cosa que no t'agrada fer, aprèn també a trobar el gaudi d'aquella realitat. Tercera, estima. Tots volem ser estimats. Tots volem que ens estimin, això no hi ha dubte. Però el fonamental és estima. Fer feliços als altres. L'amor no és un sentiment, sinó una disciplina. Em dic que l'amor és central en la felicitat. Vale, doncs l'amor no és un sentiment. És la disciplina de fer feliços als altres, de fer bé als altres. Fer bé als altres tampoc és dir tot el que els altres vulguin sentir. No, és fer bé als altres. A vegades els has de dir una cosa que no els agradi, també pot ser. La relació amb els altres és més important que les coses o que l'èxit personal. Això és una conclusió fonamental de l'estudi de la Universitat de Harvard. La relació amb els altres és el fonamental. Confia. Tampoc vol dir això que s'ha de confiar en tothom i de qualsevol manera, no es refereix a això. No depenguis de ningú, siguis honrat amb tu mateix, confia, somnia, projecta futurs i millors i mou-te cap a ells. No et tanquis a la veritat, a la novetat, no et tanquis a la novetat. O sigui, no es tracta de confiar en tothom, però tampoc de desconfiar en tothom. Confia en la vida, confia en tu mateix. Però és un confiar que és amb treball, que és amb el punt que ve després. No s'ha de perdre l'actitud d'escolta i atenció a la realitat. El cultiu, la confiança no és una confiança ingènua pensant que ja em vindran a donar tot el que jo vull. No és això. El cultiu d'hàbits i actituds afavoreix el progrés personal i comunitari. Treballa en equip per a millorar la societat. Els canvis petits són importants. No deixis mai de treballar, d'aportar, de concretar. Conclusió final. La felicitat és viure bé i fer viure bé als altres. I això en el context de tot el que hem explicat al llarg de tota aquesta xerrada. Gràcies per la vostra escolta. Normalment no veig, però vaja. Ja va bé, sí. Gràcies. Hi ha el Joaquim que vol fer un comentari. Jo accepto la teva invitació a la crítica i llavors penso que el que has explicat en l'apartat 2, enquestes sobre la felicitat, sobretot l'autora aquella de la Coca-Cola, jo crec que queda invalidat per les lleis universals que has posat a continuació. En el sentit que totes aquestes estadístiques que diuen, per exemple, aquella dada, el 60% de les persones que viuen soles són infelices, doncs que és una dada impossible de comprovar i que ja les mateixes lleis universals afirmen que d'entrada la noció de felicitat és diversa, després tots aquests condicionants, la felicitat aquesta que un s'ha de construir, no la que ha d'esperar, llavors
jo veig que les estadístiques queden invalidades, però totes, penso jo. Quan parles de països més feliços o menys feliços... Sí, és una esmena a la totalitat. A la totalitat. O sigui, jo crec que la conferència hagués resultat molt millor sense aquest apartat segon. De les enquestes. De les enquestes, perquè les considero que no són fiables. No? Una altra cosa són les conclusions d'aquest estudi de Harvard, que això sembla més científic. Però l'altre a mi m'ha semblat així. No? L'única cosa que m'ha semblat interessant és el cas de Bhutan, que és molt interessant per deixar d'utilitzar el mòbil. Bueno, això de les enquestes és veritat que és una cosa molt... Depèn molt de les preguntes, depèn molt de la cultura. O sigui, és que hi ha tantes diferències. O sigui, els nostres avis no es preocupaven si eren feliços o no. Ells havien de tirar endavant. Era un altre món, era una altra realitat. Hi ha molta gent que viu encara en societats rurals, que ha de lluitar, que ha de treballar, que és tan diferent, no? En una cultura com la Xina, on el prototipus de la persona és com contribuir a la societat. El prototipus de la mentalitat oriental està molt més a favor de treballar pels altres que no pas l'individualisme nostre d'Europa. Clar, són mons tan diferents, o sigui, les paraules també són tan diverses, és una realitat tan complicada, no? Però bueno, accepto la crítica, Una altra. No, o sigui, a mi em sembla que has utilitzat en la conferència com dues nocions de felicitat. No? Aquesta, diguem-ne, més de les enquestes, per dir-ho d'alguna manera, o del que les persones afirmen que és la felicitat, o de la felicitat que esperen tenir. I en canvi aquesta altra, la que has definit, jo crec que molt bé, a partir de les lleis universals i de les conclusions, que és més una felicitat que no és per trobar, sinó per cercar, a partir d'una manera de viure, d'un buscar més un sentit de la vida. Crec que aquí està el quid de la qüestió. Això és el que invalida en cert sentit. Jo crec que la mateixa conferència ho porta, no? A dir, no ens fixem en aquella noció de felicitat superficial que esperes rebre i que és la que es mira una mica en les enquestes i que és la que és externa a la persona, i en canvi la felicitat com a tasca, que llavors sí que existeix, perquè en algun moment has suggerit que hi ha un cert tipus de felicitat que no existeix. Jo crec que seria la de les enquestes, per dir. Molt bé. A vegades veus, no sé, per la tele o això, veus aquests infants de, no sé, de la Índia o de països d'aquests que són, o de l'Àfrica, no? Que els veus superfeliços i contents i dius, però si no tenen res, si són uns... Vull dir, aquesta canalla no tenen ni joguines ni... Són superfeliços, no? I dius, clar, la felicitat no té res a veure amb... moltes vegades amb el que ens imaginem o que ens venen, no? Això que deies de la publicitat o de... Després també vaig llegir el llibre aquell del Viktor Frankl i clar, dius, allà en un camp de concentració ell diu les persones que tenien més... o sigui, que vivien més i que d'alguna manera eren més supervivents, per dir-ho així, eren les que havien trobat un sentit a la seva vida, no? Sobretot pensant en una altra persona, no? Per exemple, ell tenia present la seva dona, no? Doncs aquestes persones eren les que tenien més, per dir-ho d'alguna manera, més supervivència, no? Més esperança, per dir-ho d'alguna manera, més felicitat, no? Perquè els altres d'alguna manera es morien de fàstic o de manca d'esperança, diguem, no?
Sí, que en el fons és el mateix que diu la Universitat de Harvard. O sigui, en el fons, el centre de la persona són vincles amb els altres. O sigui, hi ha altres teories, perquè avui hi ha moltes teories per tots els gustos. Hi ha altres teories que l'home és egoista i que hi ha un gen egoista i que nosaltres anem endavant buscant el profit personal. Bé, sí, això és un aspecte, no? Però tots aquests altres estudis que ara ja estan demostrats i aquesta experiència del Viktor Frankl ens fan veure que l'home sense un vincle fort amb algú es desfà, o sigui, es dilueix per la motivació, per la vida, per tot. Tot això, clar, són coses que ja estan en proves científiques actualment, certament. Nosaltres coneixem un lema que és aquest de viure o cercar de viure la felicitat, savis i lliures. Jo entenc, després d'escoltar tot el que has dit, que per cercar, en aquest cas, la felicitat, doncs hi ha un treball personal, col·lectiu, però és un treball que neix de nosaltres, no? De l'esforç de l'home o de la capacitat de l'home de reaccionar davant de les coses i donar-li tot aquest sentit. No? Però jo aquí també vull valorar que això és un 50%. L'altre 50% jo crec que et ve donada. És un regal que es rep. Vull dir, hi ha un treball nostre, però també hi ha un do que et ve de fora, no? Que et fa veure o et fa descobrir que la felicitat està aquí o està allà, neix en tu, però et ve donada, no és treball, és un regal, igual que la saviesa, igual que ser lliure, no? Però jo remarco aquest do que et ve sobrevingut. Això entraria dintre del... O sigui, com la nostra manera de veure la vida, no? O sigui, captar el do de la vida, la gratuïtat, doncs veure que amb un agraïment hem de respondre. I això és com tu, el que expliques, il·lumina com hem de considerar la vida, com hem de percebre la vida, o sigui, la nostra manera de viure la vida, perquè si un mira, si dintre té com el perjudici intern, mental, de pensar és que a mi ningú m'estima, és que ningú... Llavors, si tens amb això, el que tu dius és impossible. És una cosa o l'altra, és veure la vida d'una manera o d'una altra. I jo puc tenir, per exemple, genèticament jo puc tenir una tendència familiar i una influència social de que les meves tietes, que no és veritat, que les meves tietes sempre tenien és que tot, és que els altres són els culpables. Això ho puc tenir. Jo puc tenir una influència social que incideix sobre la meva percepció de la vida. Clar, doncs la cosa és com descobrir aquesta mirada neta vers la realitat per copsar el do, per copsar el regal, no? I en aquest punt és quan creixem, no? Quan creixem. Però clar, si no sortim de les influències de tal, que a vegades és que jo sóc com era el meu pare o com la meva àvia, i que no ho sé, no me n'adono, perquè jo crec que és que jo sóc així, però és que jo puc ser així, però també puc ser d'una altra manera, que això no m'ho havien dit. Llavors, descobrir això pot sortir d'un temperament, per exemple, pessimista i negatiu i descobrir la dimensió positiva de les coses que et passen, de la vida, de la relació amb els altres. Això és com un canvi en els ulls, no? És un aprendre a veure les coses. Això és el que deies tu, no? Que la felicitat és felicitat i va unida a la saviesa i a la llibertat. O sigui, seria descobrir la saviesa per veure les coses en el positiu i saber que això és el que fa créixer, no? I que l'altre t'enfonsa, perquè el que cregui que tothom està en contra d'ell i que li impedeixen ser feliços per molts motius autèntics que pot tenir, perquè no troba feina, perquè no troba nòvio, perquè no té els diners que voldria, no sé, això és... O sigui, és la ment, són les nostres creences que influeixen molt la nostra felicitat, no? En aquest marc jo entenc
que dius i que és fonamental. O sigui, és netejar la ment d'influències que ens impedeixen veure la gratuïtat de la vida, el regal de la vida, el do que rebem, exactament. Sí, sí, d'acord. Jo agraeixo aquesta conferència, que trobo que hem tocat un tema molt important, no? Que és important per tothom i que ara crec que hi ha coses que mereixen, com ja has dit, no? Que s'haurien d'aprofundir més, no? I trobo que mirant més en la nostra societat actual, que hi ha també un aspecte de la felicitat que a vegades sembla que siguis com obligada a ser feliç, no? Vull dir que si no ets feliç, en certs ambients no t'hi pots ni presentar, per dir. Vull dir que ara tot el que es fa amb Instagram i amb Facebook i així, molta gent dedica moltes energies i molt de temps a demostrar a tothom que és superfeliç. És que tinc una vida que és ja insuperable, no? Faig les coses més interessants, tinc els amics més guapos, no? Vull dir que, en certa manera, hi ha com una pressió social de que has de ser feliç, no? Però, clar, aquesta felicitat no omplen. És com un succedani, no? És com una falsificació, no? Llavors, pot passar, no fa gaire m'ho va explicar una jove universitària, no? Que molt maca i generalment feliç, però que va passar una època així una mica dolenta, no? Que tenia uns crisis, unes dificultats, i llavors deia, en aquest grup on anava, que precisament era un grup d'una parròquia, no? Que quan no estic bé no hi puc anar, perquè llavors no encaixo. Dic, ui, socorro, no? Vull dir que si amb els teus amics no hi pots anar, quan no tens aquesta plenitud que se suposa que has de tenir, no? Vull dir que és com un problema, no? Jo crec que això, com a societat, ens hauria de fer reflexionar i mirar, a veure la felicitat, quina és l'autèntica felicitat, per dir, no? No sé si voldries il·luminar una mica aquest aspecte, també. Bueno, sí, jo crec que això és part del problema que porta a que a la nostra societat hi hagi aquesta crisi de salut mental que hi ha. És aquesta societat en la que vivim, que és molt de les pantalles, que és molt de les aparences, dels mitjans de comunicació, és una societat molt audiovisual, on la imatge sembla que és la veritat, on ja la gent costa que llegeixi un llibre, més aviat anem llegint com a molt els tuits, no? Que són unes frasetes i prou. Per anar llegint un llibre, o sigui, l'esforç, aprofundir, els matisos, tot això sembla que són enemics. La nostra societat actual és molt superficial i molt infantil. I això també, alguna cosa que hem fet malament, no? Tots plegats, les institucions, que sobretot a la nostra societat del benestar, o sigui, la societat del benestar està molt bé perquè la gent pugui tenir salut pública, educació pública de qualitat, tot això és estupendo. Però està malament en el sentit que acostuma la gent a tenir les coses sense esforç, amb comoditat, amb masses facilitats. I jo crec que una de les coses que es demostra, la recerca de la felicitat, és que tu valores allò que has treballat i que t'ha costat, i que si no ho valores, si no t'ha costat cap esforç, t'ho han donat, i no saps valorar el regal que és que et donin les coses, les espatlles. Això jo crec que ho podem veure al nostre voltant. O sigui, la nostra generació jove tenen molts problemes, però també hi ha una part que han tingut com una
han rebut moltes coses molt fàcilment sense haver-les de lluitar, sense haver-les de treballar. També és veritat que ara no es busca feina, també és veritat el contrari. Però l'estil de societat infantil còmoda que tenim, en el que tot és fàcil, en el que tot... Això espatlla el dinamisme de la persona, la creativitat, la invenció, la força, no sé, jo... També per la pròpia experiència, quan has de lluitar, quan has de sortir de casa, quan t'has d'espavilar, quan vas a un altre país, t'has de multiplicar, has d'obrir els ulls. Però ara, com que en molts ambients és tot imatge, és tot aparença, és tot fàcil, és tot còmode, perquè ja els pares ja ens han donat tot el menjar que necessitem i de sobres, i a la nevera se'ns podreix el menjar perquè no ens hi fixem, perquè no ens adonem, perquè no mirem la data de caducitat, i després llancem tot el que passa. Bueno, no sé, jo crec que és un conjunt de coses a la nostra societat que ha portat a una societat infantil i que això té conseqüències, això té i tindrà conseqüències. I és una felicitat que cerca, que és superficial, que és de sensacions, que és de sentiments, que és de trobar-nos bé en un moment, que és ara experimentar les emocions més fortes. I això sembla que és la felicitat. I es minusvalora el que s'aconsegueix amb el treball, les coses petites, les relacions, el respecte, l'acollida. No sé, la relació home-dona, per exemple, la relació home-dona és un tresor extraordinari que pot omplir de vida i de plenitud i de felicitat a la persona. Ara, si els nens d'ara estan aprenent el que és la sexualitat amb la pornografia que van veient amb els seus mòbils, què passa? Que tot és buit. Un ja creu que ja ho ha vist tot i no ha vist res de la vida. I ha vist més posicions del Kama Sutra que els seus pares, això sí. Però després què? Si està tot buit, si no té sentit. O sigui, és el gran perill del nostre món occidental i jo crec que per això la crisi del món occidental ve d'aquí, que hem tingut moltes coses i en canvi hem perdut una cultura de la lluita, del dinamisme, de la creativitat, del respecte, del treball, del sacrifici. I això també ho estem pagant i això també complica el futur de la nostra cultura. Jo crec que també és una realitat molt perillosa actualment. Si volés ser excessivament pessimista, sinó que més aviat hem d'anar confiant, continuar confiant en la felicitat que és possible si la treballem, però també hem de ser realistes, hem de conèixer el món en el que vivim, els perills que tenim i que hi ha moltes coses que no van bé, que cal millorar-les. I la felicitat també és treballar perquè això es vagi redreçant. Jo crec que un dels signes positius que hi ha en la societat actual, en el nostre país, és que s'està plantejant seriosament la prohibició de la utilització dels mòbils en les escoles fins a una certa edat, que és un pas de molta valentia, perquè en el fons és una mesura coercitiva, gairebé repressiva. És anar contra el que és la tendència de la societat, no diguem de la gent jove. Una prohibició sempre és difícil d'aplicar. Llavors, el sol fet que s'estigui plantejant seriosament, ja des del govern d'Espanya, des del govern de Catalunya, des de les autoritats acadèmiques, indica el mal que està fent una utilització inadequada de les noves tecnologies i sobretot de les pantalles. Llavors, em sembla, abans has comparat la imatge, o sigui, només conèixer a través de la imatge que reps o conèixer a través de la lectura d'un llibre que et demana un esforç, una concentració. Llavors, això és principal per a mi, no? Perquè també deies, valores allò que et costa. És veritat que la felicitat que dona adquirir algun coneixement o la realització d'un treball que t'ha costat un esforç i que tu t'hi has donat és molt superior que la felicitat simplement de gaudir d'allò que et donen sense cap esforç. Sense treure el que deia la Glòria, que també està íntimament unit a la consciència del do. Però el do és el que tu reps i que et permet actuar, que et permet donar-te. El do no és només per tu gaudir-ne, sinó per donar-lo. Llavors, deia això perquè a mi em sembla que és un canvi de paradigma en l'educació actual, aquest centrar-ho massa en les noves tecnologies i, en canvi, trobar una altra metodologia que sigui la de l'esforç,
perquè ja se n'han adonat que la primera no funciona. I penso que també aquesta cosa positiva que hi veig ara, amb simplement el plantejament de limitar la utilització del mòbil, que en realitat, més que limitar per limitar, és ensenyar i educar a utilitzar-lo, perquè el mòbil i les tecnologies tenen moltíssimes possibilitats que s'han de també aprendre. Jo crec que aquest canvi, deia, positiu en la societat actual, d'arribar a plantejar-se de prohibir els mòbils, també està en relació al desastre dels informes PISA que han sortit i que demostren que el nivell de l'alumnat a Catalunya, a Espanya, és terriblement baix i cada vegada va pitjor. Llavors, és un signe de que realment se n'estan adonant que no podem continuar així. Llavors, toca el tema, per la diferent manera de concebre la velocitat, la felicitat superficial d'allò que és passatger i se't dona sense esforç, o la felicitat que et va educant de que els fruits d'un esforç i d'un utilitzar els dons que reps al servei dels altres. Sí, d'acord. Aquests intents de limitar la tecnologia s'ha d'anar avançant, s'ha d'anar progressant. Però és molt complicat perquè, clar, resulta que els joves coneixen molt més la tecnologia, els fills coneixen molt més que els pares. Llavors és complicat, s'ha de buscar la manera d'anar introduint també valors que ara estan fallant, no? Que estan faltant a la societat. No? Sí. Jo, de fet, el terme felicitat no és que me l'hagi plantejat mai en la vida, però sí que, en principi, puc dir que tota la vida m'he sentit un home feliç. Però per què? Perquè, primerament, doncs, no he sentit mai, no he sentit mai, diguéssim, rancor o animadversió envers uns altres, tot i que m'he sentit perseguit, mirat amb odi durant anys, em volien esclafar el cap, soc viu per miracle, amb una cadira al cap i sort que no em varen atrapar, vull dir que gent que m'ha volgut veure sota les rodes d'un tren, etc, però no he guardat mai rancor a ningú. I llavors, per altra banda, esclar, a mi moltes coses em rellisquen, saps? I diguéssim, problemes de la vida i tot això no em rellisquen. Ara bé, també vull remarcar que vaig anar, per exemple, a mi em va anar molt bé perquè em trobava en una situació molt delicada dins de la vida i vaig anar a l'Índia. I allà, diguéssim, vaig canviar de mentalitat. Allà, primerament ja m'ho varen dir, no portis la mentalitat occidental, sinó que vine aquí per agafar l'oriental. I allà durant un mes vaig ser l'home més feliç del món. Se'm varen trencar tots els esquemes i ni un sol dia vaig pensar en aquí. És a dir, allò que talles totalment, doncs allà, i vaig ballar, perquè no he entrat mai en una sala de ball. Ballava cada dia, tu content, saltant allà, amb la gent, etc. Vull dir, jo dic, allà vaig ser feliç. I tota aquella felicitat, de fet, també la vaig mantenint cada dia que puc i tot això. També balles? I també, si vols també, sí, podem anar a ballar, sí. Però vull dir, una de les coses importants és que moltes coses ens han de relliscar, perquè si no vas emplenant el cap, el pap, i després, per altra banda, no tenir animadversió a ningú. I jo, en principi, ara mateix faig una reflexió, dic, jo no tinc rancor, no tinc d'això a ningú. Ara també planto cara, vull dir que m'agrada enfrontar-me amb les persones i, escolta, sí, a vegades els que van al meu costat es voldrien amagar sota la taula. Més d'una, sí. Bueno, gràcies per la teva aportació. Cadascú ha de fer el seu recorregut i trobar la filosofia també per trobar el punt just, no? No, jo només volia fer una petita puntualització que ara se m'ha acudit, perquè clar, si tota la xerrada, bueno, no volia dir això, sinó que buscar la felicitat. Jo crec que no hem de buscar la felicitat, sinó més aviat buscar de viure bé el sofriment, no? Clar, perquè és com el que deies, no? Que
que la felicitat ens vindrà com un do, però perquè hem viscut primer el sofriment, no? Si fugim del sofriment per buscar la felicitat, serà una felicitat que no té consistència, no? I en canvi, no fugir del sofriment, no buscar el sofriment tampoc, evidentment, però no fugir-ne, sinó doncs, resistir-lo, viure'l, buscar-hi un sentit, doncs potser això dona més felicitat que no buscar la felicitat, no? Només volia dir això. Completament d'acord. No, era un dels temes també que sortien, no? No és un absolut. Sí, però de totes maneres, a mi em sembla que és important que si hi ha aquest desig de felicitat en tot ésser humà, doncs puguem buscar la felicitat. Ara, els camins per buscar-la ha de ser saber reconèixer allà on no hi ha la felicitat, també, per poder progressar. I un que vulgui progressar en aquest camí vers la felicitat, doncs sabrà també destriar tot allò que no porta a la felicitat. Per exemple, doncs, després d'haver estat tota una tarda divertint-se i tal, si ha deixat de fer altres deures i ha fet mal a les altres persones, el fet d'haver fet tot aquell... d'haver anat doncs, a un espectacle o el que sigui, doncs llavors no es trobarà bé, no serà feliç, perquè ha deixat de fer un deure o algun que tenia envers altres persones. Llavors, jo ho centraria també en la necessitat que tots tenim de ser feliços i de distingir que a vegades ens tocarà patir, no rebrem felicitat en aquest sentit, però si jo procuro fer feliços als altres, allò que jo dono, d'una manera o l'altra, reverteix vers mi també. I, o sigui, tots necessitem ser feliços o sigui, per tant, rebre felicitat, però també donar-la. Si jo no vull donar felicitat, seré infeliç. Ara, això vol dir doncs, tantes coses que han sortit avui aquí, que és saber acceptar la realitat que em toca viure i saber acollir també aquell dolor, allò que em fa mal, que no és per treure'm la felicitat, sinó per saber transformar aquell dolor i poder també doncs, respondre estimant. I aquest respondre estimant és el que em retorna la felicitat que, si jo ho hagués rebutjat, doncs hauria perdut. O sigui que, d'alguna manera, la vida de família crec que és com una escola per aprendre. Abans ha posat un exemple la Úrsula, doncs, d'aquella persona que estava molt bé en un grup i que resulta que ha tingut doncs, un problema i després no gosa anar al grup perquè no s'ha acceptada amb aquella dificultat o aquella situació en què es troba. Llavors, clar, quin grup és? La vida de família, si un passa una dificultat, vol dir que serà acollit i té la llibertat per poder anar i explicar tot allò que li passa i en aquest sentit, doncs, vull dir, no sé, és una relació de reciprocitat que fa possible que la vida esdevingui com una escola on puguem aprendre tots a estimar-nos i a viure en pau, en felicitat i amb aquella... I aquí jo crec que radica la saviesa de la qual parlava també la Glòria abans, no? De ser savis, lliures i feliços. Si no hi ha saviesa, no hi ha llibertat, tampoc hi haurà felicitat. És que m'ha recordat una frase. Amb això que has dit, Manel, m'ha recordat una frase que vaig llegir en un llibre, que la felicitat és bessona, perquè
la reps i la dones. Em va agradar molt. Una pregunta. Les conclusions de la neurociència actual sobre la felicitat concretament, o també les lleis universals, o també les conclusions que has dit, no? Les dues visions de felicitat, que ens quedem amb la segona, no són un retorn a la visió de la felicitat dels antics filòsofs grecs o també de les tradicions orientals o de les religions monoteistes? Sí, és que en el fons hi ha com una gran coincidència a la saviesa a les diferents cultures, no? O sigui, saviesa que sembla que podria tenir com orígens diferents, no? En grups culturals diferents, en canvi s'arriba a unes conclusions semblants, no? Amb uns elements fonamentals semblants, no? Que en el fons és el que seria el que respon com a una naturalesa humana, no? O sigui, si l'home té això a dintre, encara que les cultures siguin molt diferents en molts detalls, sempre s'ha d'arribar, no sé, a un creixement interior, amb una vinculació social, amb una vida de família, amb un amor als altres, amb una superació de les aparences i de les coses falses, i tot això és com un nucli comú al qual s'arriba de diferents maneres, no? I certament, sí, és així. El que passa que fins i tot això, fins i tot ara, això, en el moment actual de la cultura, fins i tot això està posat en dubte. O sigui, ara es dubta que hi hagi una naturalesa humana. O sigui, les coses estan arribant a un moment complicat, perquè ara també en el multiforme ambient cultural de totes les opinions hi ha alguns que diuen que no hi ha una autèntica naturalesa humana, sinó que l'home és un ser social i com a ser social que es pot modelar com nosaltres vulguem. És allò que deia, ell escoltava un que deia que hi ha una sèrie d'esdeveniments i avanços tecnològics i reflexions culturals actuals que van en una línia i que queda resumit en el que deia un científic, no recordo el nom. Això ho deia Eloy Bueno, que és un teòleg. Deia que hi havia aquell científic que deia que el futur de la humanitat és massa important per deixar-lo en mans de Déu. Que ho hem de fer nosaltres, que ho podem fer millor. O sigui, hi ha alguns que van en aquesta línia, no? O sigui, nosaltres ara amb la ciència, amb els avanços, amb les intervencions en la genètica humana, podem canviar l'home, podem modelar un home com vulguem, amb la nanotecnologia podem ficar xips amb els quals augmentarem la memòria, tindrem unes capacitats. Serà un nou pas de l'evolució humana, que ja no serà pròpiament de la biologia genètica animal, sinó que serà gràcies a nosaltres, que haurem aconseguit un pas substancial i un canvi substancial en l'humà. Clar, llavors això és perillosíssim, perquè, clar, qui marcarà cap a on ha d'anar aquest ésser humà nou? Quins xips posarem, quins criteris ètics o morals tindrà o no en tindrà cap? O què? O serà la intel·ligència artificial la que ens anirà donant els nous criteris morals? O sigui, entrem en una etapa també complicada ara a la humanitat, en la qual totes les coses actuals i fins i tot allò que ens unia als filòsofs antics i que trobem que el que demanen els filòsofs antics, el que es pregunten, les respostes que donen, no són gaire diferents de les que tinguem avui. O sigui, no és que hagin progressat tant humanament, tecnològicament moltíssim, però humanament les guerres d'Ucrània i Palestina s'estan mostrant que potser en el fons continuem sent tan burros com els nostres avantpassats. O sigui, continuem en la mateixa línia. No hem progressat humanament excessivament. Però és que ara es vol incidir en això també. Es vol dir que potser no hi ha naturalesa humana, sinó que és l'home el que pot crear la seva pròpia naturalesa. Imagina't. Bueno, el panorama que es presenta a partir d'aquí és, com a poc, és inquietant, com a poc, inquietant. Alguna altra reflexió que vulgueu aportar? Bueno, gràcies per tot, per la vostra aportació, per les vostres participacions també. I bueno, ens tornarem a trobar. A reveure!